Todos, espero que disfrutéis de este webinar. Comentar dos cosas antes de empezar. Una es que vamos a grabar el webinar para tener disponible tanto el contenido que vamos a realizar como también luego el material que los ponentes nos faciliten. Y en segundo lugar, comentar a todos los asistentes que por favor dejen el nombre puesto con sus apellidos o nos lo hagan indicar en el chat, porque como bien saben es un webinar que está acreditado y que por lo tanto les haremos llegar el certificado. Sin más, voy a empezar y así no les robo más tiempo a los ponentes, que son en este caso los que tienen más interés para todos los asistentes. Yo quería empezar un poco hablando de las unidades de práctica clínica, el por qué las ponemos en valor, por qué las hemos considerado un webinar muy interesante para todos los socios y personas que estén interesadas en ellos. Y es un tema que lleva ya años, que en la publicación que ven en la izquierda ya se hablaba en el 2006, por lo tanto no es un tema actual, pero es un tema que se sigue, igual que les pongo la siguiente publicación del 2021. Es un tema recurrente y que nos gustaría ver el por qué no acabamos de ir en la línea de trabajar en unidades de práctica clínica. Las unidades de práctica clínica, yo no entraré a explicarlas porque para eso contamos con los ponentes que ahora les presentaré, pero sí decirles que es un trabajo multidisciplinar, que es un cambio en la organización y que se organizan en un entorno de unas condiciones o unas afecciones clínicas de los pacientes, pero con una organización alrededor de las necesidades de ese paciente. Para ello vamos a contar pues con dos ponentes que me siento una privilegiada de poder presentarlos esta tarde, que son el doctor Vicent Esteve Simó. Él es doctor en Medicina y Cirugía, especialista en nefrología, médico adjunto en el Consorci Sanitari de Terrassa, en la unidad de hemodiálisis, profesor asociado en la UIC y también es la persona responsable de la unidad de práctica clínica de acceso vascular del Consorci Sanitari de Terrassa y también miembro de la Junta Directiva de la Sociedad Catalana de Nefrología. Seguidamente contaremos con Jordi Varela, doctor en Medicina y Cirugía, especialista en Medicina Familiar y diplomado en Epidemiología y Gestión de Hospitales. Durante 18 años, gerente de los hospitales de Puigcerdà, del Mar y de Sant Pau, y colaborador docente en ESADE, y seguro que muchísimos lo hemos podido ver en muchísimas formaciones y en los cursos de avances en gestión clínica. Ellos van a hacer una dinámica donde Vicent presentará la unidad de práctica clínica de acceso vascular y seguidamente Jordi hará como un debate donde todo el mundo puede participar para ver cuáles son los criterios o cómo tendrían que funcionar las unidades de práctica clínica. Hará referencia también a lo que nos presente Vicent y, por supuesto, estará totalmente abierto a que todos los asistentes puedan hacer todas las preguntas que consideren y las moderaremos de la siguiente forma. Ustedes pueden enviarnos las preguntas mediante el chat y yo las moderaré, las canalizaré hacia los dos ponentes, o bien cuando finalice tanto Vicent como Jordi pueden hacer intervenciones levantando la mano. Sin más, si no hay ninguna otra cuestión, le voy a dar paso al doctor Esteve para que comience con su presentación. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Elisabet, i moltes gràcies sobretot a la Societat Catalana de Qualitat Assistencial, del que soc membre fa poc. La veritat és que és un plaer poder participar amb vosaltres i posar una mica més en evidència el tema de les unitats de pràctica clínica. Però és que a sobre és un plaer més gran perquè la veritat és que per mi és un autèntic plaer poder compartir aquesta ponència amb el doctor Jordi Varela, que, com tots sabeu, és un referent de tot aquest tema de les unitats de pràctica clínica, cosa que em fa estar molt més nerviós i molt més orgullós per mi mateix. Intentaré compartir la pantalla. Perdó.
Vale, ho veieu ara? Sí, sí, es veu bé. Ponlo en presentación, que así lo podremos ver más grande. Un moment, perdó. Ups. Vale. Bueno, com ha dit l'Elisabet, jo sóc el doctor Vicenç Esteve, soc nefròleg de la unitat del Servei de Nefrologia, en concret de la unitat d'hemodiàlisis del Consorci Sanitari de Terrassa. I quan em va proposar l'Elisabet participar en aquest webinar, vaig pensar que el més pràctic seria explicar una mica com ha estat des de la nostra institució la creació d'aquesta unitat pràctica clínica, que ben bé de ser un tema específic, però va relacionat amb el tema de l'accés vascular per a hemodiàlisis dels pacients amb malaltia renal crònica en tractament substitutiu renal. Ups. Ara no passa això. Perdó, perquè això ara no passa. Un moment, perdó. En la parte inferior, a la izquierda, abajo en las flechitas. Vale. Quan em van plantejar el tema, jo sempre havia pensat que les unitats de pràctica clínica eren ben bé com un equip multidisciplinar, com un equip... M'havia semblat molt interessant tot el tema de la Fórmula 1. Com aquesta gent, en aquest cas de Ferrari, per el color vermell, que tot és fàcilment molt identificable, com aquesta gent, d'una manera coordinada, d'una manera que treballant en equip, són capaços de en 15-20 segons com a molt, o, bueno, 15 o 20 segons no, en 2 o 3 segons, com poden canviar les 4 rodes d'un cotxe, d'un Ferrari que ve a 200 km per hora, per poder-ho fer d'una manera eficaç, ràpida i que torni a competir a la major rapidesa possible i no perdre temps. Això és ben bé la idea que tenia jo inicialment d'aquestes unitats multidisciplinars i d'aquestes unitats de pràctica clínica. Com molts de vostès probablement no siguin molt propers al món de la malaltia renal crònica, parlaré una mica que quan una persona té una malaltia renal crònica, aquest deteriorament progressiu d'aquesta entitat va fent que es vagin perdent les seves funcions habituals i quan el ronyó és incapaç de poder fer les coses per les que està encomanat de fer, entre ells la síntesi de vitamina D, la síntesi de glòbuls vermells, llavors necessitem oferir-li un tractament renal substitutiu per a poder viure, perquè si no li oferim això, el pacient morirà. Dintre de les opcions que tenim unes tècniques domiciliàries, com pugui ser la diàlisi peritoneal en les seves dues modalitats i la hemodiàlisi feta al domicili, però nosaltres tenim més experiència en el que seria el maneig d'aquests malalts amb les unitats d'hemodiàlisi a nivell de la nostra institució. Per què és important l'accés vascular a hemodiàlisi? Perquè això que he comentat, quan un malalt necessita tractament substitutiu renal, necessita tenir un endoll a la vida. I aquest endoll a la vida és el que li va fer que pugui sobreviure i necessita una sèrie de cures. És important l'accés vascular per a hemodiàlisi? I tant que és important. És important per diversos motius. Per una banda, perquè aquest accés vascular, que és la creació o la unió d'una artèria i una vena de manera quirúrgica per poder continuar vivint, és l'encarregat de proporcionar-nos una adequada sessió, en aquest cas, d'hemodiàlisi. És tan important aquest accés vascular perquè és responsable de la gran part de la mortalitat d'aquests malalts. Independentment, les complicacions de l'accés vascular en cas que malfuncionin, com pugui ser una trombosis que deixi de funcionar o una estenosis que malfuncioni i que doni problemes, comporta un alt cost sanitari i, per altra banda, també comporta un alt grau d'hospitalitzacions derivades d'aquestes complicacions. Dintre de l'accés vascular tenim 3 possibilitats. Les guies de pràctica clínica dels accessos vasculars ens diuen que les fístules arteriovenoses, és a dir, la connexió d'una artèria i una vena natiu, és la millor opció que li oferim als nostres pacients.
Si aquest no fos el cas, per la diversa patologia associada que pugui tenir, doncs li podríem oferir aquesta connexió artèria i vena mitjançant un tub de plàstic, que en aquest cas són unes pròtesis vasculars, i si no, la darrera opció per poder mantenir un pacient en vida, intentar treure la sang i portar-li la sang depurada després de passar per la màquina d'hemodiàlisis, seria amb un catèter tunelitzat, que és el que més risc de complicacions té. De fet, és tan important que això als nefròlegs ens ha donat bastants problemes. De fet, si veiem aquesta figura, veiem com en els darrers anys els pacients que comencen tractament substitutiu renal a Catalunya, un nombre bastant elevat comença per un accés que no pensem que és el millor. És a dir, és una causa important, però és que a sobre no ho estem fent del tot bé, perquè els pacients que entren a hemodiàlisis, un alt percentatge entren amb un catèter permanent. És a dir, estem entrant els pacients en hemodiàlisis de la pitjor manera o a priori la pitjor manera possible en quant a l'accés vascular. De fet, nosaltres, dintre del món de la nefrologia, pensem que és una assignatura pendent i s'han establert s'han estudiat quins són els factors que poden estar associats a aquesta problemàtica en relació a l'accés vascular. Des de que el pacient té un perfil amb una comorbiditat molt elevada, les possibilitats o la disponibilitat de la cirurgia vascular, la situació de poder derivar aquests pacients quan se tenen que operar en el moment oportú, el seguiment nefrològic previ amb una unitat de malaltia renal crònica avançada, però una de les coses que més ha posat en peu o en boga és l'utilització de l'ecografia Doppler com a una eina per poder valorar prequirúrgicament aquest tipus de pacients. I l'altra cosa que es podria considerar de cara a millorar aquesta assignatura pendent seria la creació d'equips multidisciplinars, bàsicament conjuntament amb els cirurgians vasculars per poder oferir un millor accés vascular als nostres pacients. Clar, això de les unitats multidisciplinars que han evolucionat cap a les unitats de pràctica clínica, mica en mica es van anar expandint a tot el territori i fonamentalment l'experiència venia d'unitats funcionals de l'accés vascular a Madrid, algunes experiències també a Múrcia, i a nivell català la veritat és que tenim la sort de que hem estat una mica els que més hem promulgat aquest tema. Tenim experiències de l'Hospital Clínic de Barcelona, del Parc Taulí de Sabadell, inclús nosaltres, al Consorci Sanitari de Terrassa, que tenim ben bé una història prèvia diguem-ne, d'estar ben entesos amb els nostres companys de cirurgia vascular i poder promoure aquest tema. Llavors, com deia l'Elisabet, nosaltres teníem una unitat funcional pràcticament creada, però volíem donar-li una mica més de valor, volíem donar-li una mica de sentit a aquest procés que estàvem parlant i volíem orientar-ho cap al pacient. Que això una mica anava en la línia estratègica de la nostra institució i vam intentar crear el que seria una unitat de pràctica clínica integrada, que ben bé, el que ve a ser de manera resumida, és una organització que està centrada, m'ha agradat molt el que ha dit l'Elisabet, està centrada al voltant de les condicions mèdiques del pacient. D'aquesta manera es facilita una atenció integral, es millora la qualitat i seguretat d'aquests processos assistencials i de la mateixa manera afavoreixen l'accessibilitat i la continuïtat de l'atenció sanitària. Aquestes unitats ens permeten planificar i gestionar les activitats relacionades amb certa autonomia i responsabilitat, millorant d'aquesta manera la coordinació assistencial, però sobretot centrada en el propi pacient. La pregunta que us estareu fent, espero en aquest moment, serà, llavors, per què vau crear una unitat funcional? Com dic, nosaltres tenim una bona relació amb l'equip de cirurgia vascular, però des de finals del 2014 i a partir del 2015 ens van tenir que reinventar. Es van tenir que reinventar per dues coses que van passar al món nefrològic. Una és que la introducció de l'ecografia Doppler, això que parlaven que era una eina fonamental per poder millorar
l'accessibilitat i la supervivència dels accessos vasculars, va entrar a ser un manec pràcticament inicial, que ara està d'una manera rutinària, en la formació i en la investigació del personal nefrològic. Però per l'altra, realment, teníem aquesta vertent que ens agradava d'investigació i formació amb l'ecografia, però realment el que va motivar l'inici d'una unitat funcional o una unitat de pràctica clínica van ser aspectes assistencials. En el sentit que des d'aquest any, des de principis de 2015, el nostre hospital, el Servei de Nefrologia, es va convertir en el responsable de tota l'assistència nefrològica a l'àrea d'influència del nostre territori, que això venia a ser una població ben bé de 420.000 habitants, tota la zona de Terrassa, i això ens feia també ser els responsables del manec de l'accés vascular d'un centre perifèric establert a diàlisis i que depenia de nosaltres. D'aquesta manera, nosaltres estàvem tan tranquils manegant l'accés vascular dels nostres 60-65 pacients quan es va caure amb aquesta reordenació fer-nos càrrec de 180 pacients més que estaven al centre de diàlisis. És a dir, van triplicar per 3 les necessitats o els requeriments d'aquests accessos vasculars i nosaltres volíem respondre d'una manera seriosa i d'una manera eficaç. Amb quin objectiu es va crear això? L'objectiu inicial, que era potser un objectiu molt ambiciós, va ser millorar el funcionament i la supervivència dels accessos vasculars amb el nostre equip multidisciplinar format per un cirurgià vascular, uns nefròlegs i el personal d'infermeria de la nostra unitat. Uns altres objectius secundaris que anaven alineats era poder establir circuits administratius i de gestió per intentar tenir un manec més eficient dels recursos que disposava, ser capaços nosaltres de gestionar la nostra llista d'espera relacionada, en aquest cas, amb l'accés vascular, definir quins processos ens permetien gestionar d'una manera adequada aquest tema, el primer accés vascular, què passava amb la disfunció i el seguiment d'aquests accessos i què passava amb els accessos vasculars que deixaven de funcionar, és a dir, que es trombossaven. I igualment, ja que definíem els processos, vam anar una mica més enllà i vam dir, anem a establir uns indicadors de qualitat, a veure si li donem sentit a tot això. Clar, a l'establir els indicadors de qualitat, estan alineats a la nostra institució, van tenir que fer una avaluació periòdica d'aquests objectius que estaven dintre del marc o dels objectius proposats per el Departament de Qualitat Assistencial i la unitat de nefrologia del nostre centre. Unes altres idees que portàvem era tenir una mica més endreçat, informatitzat totes les dades de cada pacient en relació a l'accés vascular i una mica més enllà volien crear alguna línia de recerca, fomentar la docència i en qualsevol cas la difusió científica de tot aquest tema. I com ho fem això? Aquí, què fem? Com ho fem? Aquí va dirigit aquesta unitat. Aquesta unitat va dirigida als malalts amb una malaltia renal crònica tan avançada que tenen necessitat de ser valorats d'una manera més exhaustiva perquè la seva situació d'entrada en diàlisis està ben a prop. Els malalts que també ja estan inclosos en programes d'hemodiàlisis que pertanyien al nostre centre i, com no, aquells malalts que he comentat abans que ja estaven en hemodiàlisis periòdica al centre perifèric, en aquest cas de Fresenius Medical Care, que és una entitat que també està a Terrassa. I què els oferíem a aquesta població? Els oferíem una valoració clínica i prequirúrgica amb uns professionals de manera global, un vascular i nosaltres, introduint-los un mapeig prequirúrgic ecogràfic de manera universal. No volíem quedar-nos només allà, sinó que un cop es creava aquest accés vascular, nosaltres ens vam proposar seguir i valorar totes les complicacions relacionades amb aquest accés vascular fins que s'esgotés. I de què disposem per nosaltres per poder donar aquesta assistència? Disposem de la nostra activitat dels nefròlegs, de l'activitat del cirurgià vascular. Van crear una consulta monogràfica interdisciplinar en el que estava un cirurgià vascular, estava un nefròleg, estava el personal d'infermeria, i en els que els oferíem d'una manera bastant fàcil, els oferíem
tant els malalts que fan diàlisis poder venir el millor dia que s'adaptava amb ells. Els malalts en hemodiàlisis tenen uns torns bastant establerts, que bàsicament són dilluns, dimecres i divendres, o dimarts, dijous i dissabte, i aquesta consulta específica es va formar o es va consolidar en 2 dies, tant per donar servei a aquells malalts que per les seves situacions no podien venir en el marge o en el rang del període de diàlisis que tenien, de manera que no fos ningú impediment en les seves situacions del dia a dia. A tot això, nosaltres, com he dit, tenim una història prèvia, tenim un bagatge en relació a l'accés vascular i tenim aquest comitè de l'accés vascular en el que ja clàssicament feia més de 10-15 anys que ens anàvem reunint amb l'equip de cirurgia vascular i una mica intentàvem discutir els casos. Pues això, tots els malalts que es venen derivats a la consulta aquesta interdisciplinar són avaluats i són exposats a la resta de companys en unes reunions que fem cada divendres i en el que ara amb les noves tecnologies també els hi podem oferir als companys del centre perifèric perquè puguin estar al cas i presentar i resoldre els dubtes i posar en comú com anem a manegar aquestes complicacions o aquests accessos vasculars. Amb tot això van generar uns quiròfans d'ús exclusiu amb periodicitat quinzenal on podíem anar prioritzant aquells casos més complexos. I també disposem de resoldre les situacions agudes. La situació aguda és un accés vascular que ha fallat, que s'ha trombosat i que necessita en aquest cas una reparació urgent. Fonamentalment el que necessita és col·locar-se un catèter de diàlisis. Pues això també ho podem oferir a la nostra unitat i donar aquesta sortida. I també disposem d'un centre proveïdor del Consorci Sanitari de Terrassa, en aquest cas, que és una unitat de radiodiagnòstic del Parc Taulí, que ens ajuda a poder solventar i donar sortida a aquests problemes, però des del punt de vista no tant quirúrgic, sinó des del punt de vista de l'intervencionisme en radiologia. Quins avantatges pensaven que nosaltres oferíem als nostres pacients i a la resta de companys? Doncs oferíem a la resta de facultatius del nostre hospital i al personal del centre perifèric d'hemodiàlisis uns responsables i unes persones de referència. Crec que és fonamental tenir una persona que sigui la referència i a la que t'has de dirigir quan tens un problema de qualsevol cosa. Ens permet una valoració global del pacient, tant des d'una perspectiva mèdica com quirúrgica, amb una solució in situ dels problemes que puguin sorgir en la visita, tant tècnics o mèdics. Ja podeu imaginar cap on van les coses. Pues el malalt que pren Sintron, si se l'ha de retirar, si no se l'ha de retirar, si això puc prendre, si m'haig de prendre la insulina, doctor. I a nivell quirúrgic també hem après nosaltres, perquè amb el vascular potser una cosa que volíem indicar, pues, aquesta sutilesa que tenen ells, sobretot quan vas a intervenir, vas a estar davant la taula, pues aquesta artèria està una mica més allunyada del que volem fer, pues això ha estat un enriquiment poder compartir aquesta visita amb els vasculars. També pensaven que un dels avantatges que podíem oferir era una informació constant i recíproca, en aquest cas, als centres que depenen de nosaltres. Això ho fèiem inicialment amb elaboració d'informes d'assistència, però és que això ho hem millorat perquè amb els correus electrònics i amb la possibilitat de reunir-nos virtualment, ells, si volen, tenen la possibilitat de presentar qualsevol problema que tinguin almenys cada divendres. I si és alguna més urgent, doncs ja us podeu imaginar com pot anar tota la tecnologia moderna amb enviament d'imatges, per correus, etc., cosa que ens ha facilitat, o jo crec que ha sortit un avantatge. I també els ha servit perquè el propi pacient, moltes vegades, tingui clar, quan surt d'aquella visita, què ha de fer. Surt amb una petició, amb una programació, amb tota la documentació necessària, el consentiment, el full d'informació, se li dona un sol cop i s'estableixen els circuits administratius perquè el malalt pugui estar ben atès i se li pugui facilitar tot aquest procés que moltes vegades ja podeu entendre que és dificultós i a més, si té que coincidir fora del teu horari de diàlisis, doncs és molt més complicat. Independentment, el que sí que vam trobar és que si nosaltres serem capaços de posar-nos a solucionar aquest problema, la gestió seria molt més ràpida i eficaç. Aquí tenim els resultats d'alguns circuits i processos assistencials que vam establir. Per exemple, aquest cas seria quan volem fer un accés vascular
natiu, un accés vascular de nou. Bueno, doncs, en la part de l'esquerra de vostès veuran que aquest cas, el pacient es presentava a la sessió setmanal que teníem, havia valorat prèviament el coordinador i es prioritzava si aquest malalt tenia que ser presentat aquest divendres o d'aquí 2 divendres o quan calgués. Aquest malalt, un cop valorat, se li donava una visita en la unitat funcional i en aquella unitat funcional, en aquella visita, perdó, el que fèiem era revisar tots els antecedents mèdics, coses de la història clínica, antecedents previs de cirurgia, catèters previs, la seva etiologia de la insuficiència renal, tota la comorbilitat. Fèiem una exploració física molt curosa de totes les extremitats i se li feia fonamentalment una ecografia Doppler dels braços. Es triava el millor lloc per ell per confeccionar aquest accés vascular. Un cop decidit aquest lloc, se li donava especial èmfasi a dir-li al pacient quina cura i quins cuidados tindria que tenir per preservar aquest lloc que havíem escollit i començava el que seria, un cop informat, la gestió del pacient. La gestió del pacient anava des de signar el consentiment, demanar l'analítica, demanar la visita de preanestèsia i s'establia ja quin tipus d'intervenció i quin tipus d'assistència hauria de rebre. Si això es podria fer de manera ambulatòria, si es podria fer d'una manera ingressant el mateix dia i anar directe a quiròfan, o si per al contrari requeria un ingrés previ, en aquest cas per cobrir amb antibiòtics, si fos el cas d'una pròtesi, etc. El malalt sortia amb un informe d'assistència i llavors s'iniciaven tots aquests tràmits administratius, de forma que el malalt a la que sortia de la nostra visita sortia amb una data de quiròfan, una data d'anestèsia, una data on s'ha de fer l'analítica i tot plegat sortia amb una ja data d'intervenció quirúrgica que només tenia que fer que venia aquell dia a operar-se. Un cop se feia la intervenció quirúrgica, també li donàvem la data per fer la revisió si calgués de treure els punts, de fer alguna valoració, una visita de control postquirúrgic, i el malalt retornava d'allà on havia vingut, en aquest cas a la unitat de malaltia renal crònica avançada. Si era un pacient nostre, fèiem el seguiment a la unitat d'hemodiàlisis i si no, també feia el seguiment al seu centre de diàlisi principal. Més complex era el tema de quan un malalt ja té un accés vascular fet i aquest disfunciona. Això ens comportava, aquesta disfunció es donava una sospita diagnòstica del que podria tenir. Pràcticament el que sospitem moltes vegades és estenosis o zones més estretes a nivell del territori vascular que poden fer que aquesta fístula no pugui ser utilitzada de manera adequada en les sessions de diàlisi i igual fèiem el mateix. Es gestionava tot, previ a la valoració del coordinador, es prioritzava, es presentava, es feia una valoració en la unitat funcional, es confirmava o no aquesta sospita diagnòstica, sortia amb l'informe d'assistència i llavors es plantejava si això requeria un tractament quirúrgic, llavors ens fèiem el mateix tractament, el mateix circuit que s'havia establert prèviament per l'accés vascular intern, el malalt superava i tornava al seu lloc d'origen. Però la complexitat venia quan aquest pacient tenia que fer-se un procediment endovascular. I aquest procediment endovascular nosaltres el tenim lligat a la unitat de radiologia intervencionista del taulí i aquest malalt el feien de manera consensuada i de manera programada venir a l'hospital de dia del nostre hospital. Teníem un checklist bastant rigorós en el que el malalt, per seguretat seva i per seguretat nostra, anava a fer-se aquest procediment amb una profilaxis antibiòtica, amb una coagulació adequada, amb una sèrie de condicions que feien que aquest procediment es pogués fer d'una manera sana o d'una manera sense risc i d'una manera segura per al pacient. I tot això, tots aquests tràmits administratius, l'ambulància, la gestió que vingui, que el recullin, també ho teníem apamat per part del nostre personal administratiu. Amb tot això que hem muntat i tota aquesta parafernàlia que ens hem muntat per valorar i per millorar l'accés vascular, òbviament ja podeu entendre que ens han donat una sèrie de resultats. Que no m'estendré molt perquè de resultats en podrien tenir molts i jo crec que és més donar una visió del que fem que els resultats com a tal. Però ja us avanço que els resultats són bons. Alguns indicadors clínics. Veieu que els ingressos a nivell de l'hospital de l'accés vascular, prèviament a la creació d'aquesta unitat funcional, els ingressos els assumia la unitat de nefrologia.
amb molt poca participació, en aquest cas, de l'equip de cirurgia vascular. Nosaltres vam agafar una sèrie de polítiques de revisar el que deia l'evidència, el que deien les guies, de si aquests malalts requerien ingrés hospitalari o no. I llavors el panorama va canviar a partir d'aquesta creació de la unitat de pràctica clínica. L'equip de cirurgia vascular va assumir molt pes aquí amb malalts que no calia ingressar, es feien amb un circuit ambulatori. I nosaltres només ens van quedar aquells casos una mica, diguem-ne, que requerien una mica de vigilància més mèdica. Uns malalts que a dia d'avui el promig està en 2 o 3 dies. Bàsicament era per veure que la coagulació estava alterada, si tenia que fer una pròtesi, posar-li tractament antibiòtic, etc. Llavors aquest panorama ens va canviar. Què va passar? Pues el que tenia que passar. Pues que en el primer període el número total de dies d'estància o d'estar a l'hospital relacionat amb l'accés vascular va disminuir quan es va crear aquesta unitat respecte al primer període. Els dies d'estança mitjana també es va reduir pràcticament a un dia i pico de permanència, un dia menys de permanència amb els costos que això suposa. En quant als ingressos, doncs ja veieu el que havia comentat abans. De manera global, pràcticament el 60% dels accessos es feien o es fan de manera ingressats i de manera ambulatòria es fan pràcticament el 40%. Si això ho dividim amb els 2 períodes, veiem que un 95% dels ingressos estaven en el període previ a la creació d'aquesta unitat funcional. En canvi, a partir de la creació de la mateixa, van poder disminuir ben bé en un 30% els criteris o les intervencions de l'accés vascular amb requeriment d'ingrés hospitalari. En quant a l'accés vascular, l'accés vascular que nosaltres proposem és un accés vascular natiu. Veieu que això pràcticament el tipus d'accés vascular distal a nivell radiocefàlic, a nivell del canell, és el millor perquè preserves més el territori vascular. Pràcticament ha estat el mateix en els 2 períodes. Si veiem el període vermell, que és el període de la creació de la unitat de pràctica clínica, veiem que aquesta valoració ecogràfica ens ha permès fer més accessos vasculars natius i, sobretot, encara que sigui una opció no tan bona com l'accés vascular natiu, baixar el que seria la utilització de catèters, que recordo que és el pitjor que li podem oferir al nostre pacient, i sí incrementar el número d'accessos vasculars, que no és el pitjor ni tampoc és el millor, però el número de pròtesis o de loops que parlem nosaltres es va incrementar en aquest període. Amb la unitat de radiologia intervencionista, que és el nostre centre proveïdor, la veritat és que el temps de demora ha estat pràcticament el mateix en els 2 períodes i el temps de mitjana de quan tu demanes una prova fins que te'l facin, la veritat és que tampoc ha canviat. Amb això hem d'estar orgullosos de la tasca que fa el nostre equip o els nostres companys de l'Audiat, de Sabadell, que ens han permès mantenir aquesta mitjana de demora de dies. Què va passar amb les intervencions que nosaltres gestionàvem? La veritat és que en el segon període, en el segon període de creació de la unitat de pràctica clínica, el temps de demora des que ho sol·licitàvem nosaltres fins que superaven, la veritat és que va empitjorar pràcticament una setmana. Inicialment això pot pensar que és una data dolenta. La veritat és que, dolenta és perquè no hem millorat aquest període. El que passa és que si ho contextualitzem dintre d'un període de pandèmia en el que dels 5 anys o dels 6 anys que hem analitzat, pràcticament 3 l'activitat quirúrgica estava bastant restringida, la veritat és que jo crec que tampoc és un valor tan dolent com inicialment es podria pensar. En quant a com entren i com es troben els nostres pacients en hemodiàlisis, sí que és cert que això ho podem millorar. De totes maneres, penseu que el percentatge de malalts que tenim amb accessos vasculars no catèters continua sent una mica, en la forma que entren, una mica precari. Això ho podem millorar, però anem una mica en la mateixa línia de la situació actual de Catalunya. Això és un indicador que ens tindrem que replantejar. Bàsicament, perquè aquí sí que tenim una necessitat de millora,
perquè la Societat Espanyola de Nefrologia ens diu que un 65% d'aquests malalts tindrien que entrar amb un accés vascular intern fet. Nosaltres estem al voltant d'un 45-40%. Val? Això es pot millorar, òbviament, es pot millorar. Hi ha diverses estratègies que posarem en marxa. Però si mirem com estan els nostres malalts un cop han entrat, doncs veieu que aquests números ja canvien. Pràcticament, si sumem en la part de la dreta, en blau, el percentatge de malalts amb un accés vascular natiu i amb un accés vascular protèsic, pràcticament estem al voltant d'un 75%, i en aquest cas ens acostem una mica a lo que tindria que dir l'indicador que marca la Societat Espanyola de Nefrologia. Estem a un 5% de poder-ho solventar, que són dades que, insisteixo, que tal com està la situació no són tan dolentes. En quant a les tasses de trombosis, aquí no tenim problemes. Els nostres cirurgians són experts, tenen una expertesa molt àmplia, tenen una qualitat assistencial molt bona, el número de retrombosis és bastant baix, i aquesta tassa de trombosis, és a dir, el número de trombosis que tenim a l'any en el nombre de pacients que estan o que tenen risc de tenir una trombosis en aquell any, veieu que és un indicador que assolim bastant bé, que estem per sota d'aquest que proposa la Societat Espanyola de Nefrologia. En quant a les tasses de trombosis d'aquests accessos vasculars protèsics, hem de dir que podem millorar, però estem en un indicador dolent. Per què? Perquè nosaltres preferim tenir un accés vascular protèsic que no deixar-lo amb el catèter. El que passa és que, clar, quan forcem les coses amb uns malalts que, òbviament, no se li pot oferir un accés vascular natiu, moltes d'aquestes fístules, moltes d'aquestes pròtesis que nosaltres proposem, doncs acaben trombosant-se. Bueno, sempre una pròtesi és millor que un catèter, encara que tinguem que assumir aquest risc de trombosi. En quant a les tasses d'infecció, que és un altre indicador bastant important, és a dir que aquí sí que no tenim problema perquè ja partim dels números molt baixos, però això ho hem millorat amb el segon període i ho hem millorat bàsicament, és un indicador que complim àmpliament, però ho hem millorat bàsicament perquè es va establir una política de cobertura antibiòtica en les fístules protèsiques, que abans no ho fèiem, i sobretot les relacionades amb el catèter, perquè el nostre personal d'infermeria va establir unes encara mesures més estrictes d'asèpsia per manipular aquests catèters. Coses a millorar. Jo crec que aquí sí que tenim una àmplia part de millora i bàsicament la millora està en poder veure exactament quina experiència té el pacient, l'entorn, els cuidadors, inclús el professional d'aquesta unitat pràctica clínica. Sí que és cert que directament no ho mesurem, això ho tenim que contextualitzar i ho tenim que millorar, però sí que és cert que nosaltres, la nostra unitat, està certificada dintre del sistema de qualitat i en la seguretat del pacient, i de manera indirecta sí que passem testos de qualitat de vida i tests de satisfacció que en certa forma sí que ens diuen que la percepció que tenen ells del maneig de l'accés vascular és bo, encara que probablement al ser una unitat tan específica i tan limitada al tema de l'accés vascular, probablement tindrem que buscar una eina que ens pugui ajudar a mesurar l'experiència del pacient concretament amb aquest tema. Alguns aprenentatges que jo he adquirit en aquest temps i que crec que voldria compartir amb vostès, doncs que la gestió adequada de l'accés vascular a dia d'avui encara és una tasca dificultosa en les unitats de diàlisi, que les creacions d'aquestes unitats de pràctica clínica, en aquest cas, ens permeten un maneig molt més eficient de tots els nostres recursos, ens ha permès adquirir autonomia funcional i responsabilitat per part de tot el personal implicat, administratius, infermeria, nefròlegs i cirurgia vascular, ens hem adonat que ho fem bé i que això és molt important pel pacient i que això ens ha donat l'avantatge de garantir la continuïtat i qualitat del procés assistencial que oferim. Ens afavoreix o afavorim l'atenció integral i a la vegada integrada, sobretot centrat al pacient. És a dir, intentem donar-li alguna cosa que li ofereixi valor al nostre pacient. No obstant,
també soc sincer i crec que queden alguns aspectes de millorar. Fonamentalment, com he comentat, aquells processos orientats en obtenir la percepció i l'experiència del pacient en tot aquest seu procés assistencial. Si això de les unitats de pràctica clínica anirà més, doncs probablement, no sabem, perquè moltes vegades el futur és incert, però sí que és cert que el futur l'hem de construir nosaltres i jo crec que treballar o enfocar les coses cap a donar o oferir valor al pacient crec que és la clau d'aquest futur. Moltes gràcies, encara que ho podré compartir amb vostès. Qualsevol dubte, qualsevol contacte que vulguin tenir, doncs aquí tenen les meves dades. Moltes gràcies. Gràcies, Vicent. Doncs ara seguirem amb... Deixes de compartir, Vicent, i ens compartirà el Jordi la seva presentació. Recordeu, per a aquells que us acabeu d'incorporar, que si voleu fer qualsevol pregunta la podeu deixar escrita al xat o bé, quan acabem, obrirem una mica de debat i podeu participar amb la icona de la mà aixecada. Molt bé, he compartit, oi? Sí, tot correcte, Jordi. Molt Endavant. bé. Doncs Elisabet i Vicenç, moltes gràcies per la invitació. Per mi és una satisfacció escoltar experiències com la que ens ha presentat en Vicenç, perquè, diríem, donen senyals que el sistema, diríem, avança. El que passa que són senyals febles, no tant per la feblesa de l'experiència de la unitat d'accés vascular, sinó perquè són molt poques. És a dir, nosaltres estem treballant amb un model que li podríem dir genèricament fragmentat, en el qual cada especialitat mèdica o cada corporació, és a dir, metges, infermeres, fisioterapeutes, farmacèutics, psicòlegs, etc., treballa seguint els seus cànons, els seus criteris, i en aquest model fragmentat, les persones que pateixen una malaltia complexa o una malaltia crònica, diríem, han d'anar circulant pel sistema en funció de la necessitat de cada moment. En el cas que ens ocupa, doncs que tenim una part molt important de nefro, una part importantíssima i puntual de vascular, i una part, diríem, que no ha sortit en la presentació d'en Vicenç, però si ens imaginem d'internista, doncs, per les infeccions, etc., diríem que el pacient amb necessitat de diàlisi doncs, hauria d'anar corrent, i és el que passa quan no hi ha una unitat. Bé, hi ha un model més avançat que el fragmentat, que és el model, diríem, pitjor, que seria el de coordinació. És a dir, un dia els serveis implicats es reuneixen i estableixen criteris. En quines circumstàncies el pacient, què fa cadascú, quan ha de ser el trasllat d'un servei a l'altre. L'exemple de coordinació seria els comitès de tumors, que no ens ocupen avui, però és un exemple de coordinació contrastada que funcionen des de fa més de 40 anys i que ha portat molts beneficis. El que ocorre és que un cop s'arriba a acords, fins i tot els comitès de tumors van més enllà del que seria els protocols, sinó que fan plans individualitzats per cada persona. El que passa que un cop s'han arribat a acords d'aquests plans individualitzats, cadascun dels professionals s'aixeca de la cadira i se'n va, diríem, a la seu torreó. El que és radioterapeuta se'n va al seu, el que és oncòleg se'n va al seu, etc. I des d'allà les coses funcionen millor perquè un dia s'han reunit. Bé, un model més avançat que el de coordinació, que seria el model que ens ha presentat en Vicenç, seria un model de col·laboració. Diu, i a més de coordinar-nos, ara hem decidit que fem coses junts. I el cas que hem vist avui seria un cas de col·laboració avançada. Per què dic avançada? Perquè porten ja un temps, l'han anat consolidant, ja tenen una certa sensació d'equip multidisciplinar, que això no es fa en un dia, i, com ens ha explicat en Vicenç, d'alguna manera presenten resultats.
Aquest seria un model de col·laboració avançada. I el següent pas, quan el Vicenç diu futur, no? Bé, hem de parlar de models integrats, perquè encara que ell parli de model integrat, tothom parla d'integració, vull dir, perquè és el que tenim al cap. Però tècnicament integració seria en el moment que tots els experts que participen en una unitat deixen de ser jeràrquicament o pertànyer al servei d'origen i van a treballar a la unitat amb criteris només de la unitat i, per tant, sota les instruccions i les ordres del cap d'unitat. Ho explicaré molt ràpid perquè, com que la majoria que m'escolteu em sembla que sou del sistema públic, vol dir que si fem una unitat de col·laboració però no hem acabat de lligar aquest tema de la integració, resumint, la diferència entre col·laboració i integració en aquest cas seria recursos, vol dir que si la infermera entrenada que està col·laborant i que funciona tan bé depèn de la supervisora de la 04 i la supervisora de la 04 té una necessitat segurament lícita de que aquell dia se'n vagi a un altre cantó perquè hi ha un forat més important, aquell dia la unitat d'aquesta de col·laboració no tindrà aquella infermera entrenada. Bé, la integració vol dir que ja hem hagut d'avançar en un altre nivell. Per tant, el resum de la meva opinió del que ha presentat el Vicenç és que és un avenç notable, un avenç important d'un procés clínic que s'ha vist que els implicats volen anar més enllà de la simple coordinació, que volen col·laborar, volen fer coses junts, volen presentar resultats, volen anar configurant alguna cosa que sona integració, encara que si jo ara vaig a mirar els seus pressupostos segur que no el tenen consolidat en el seu centre sanitari. Diríem, aquest seria el resum, no? Però jo aprofito que tinc la paraula per explicar-vos una miqueta aquest futur, per on penso que ha d'anar. Ho esteu veient, oi? Què passa a la diapositiva? Sí, m'ho confirmeu? Correcte. Correcte. Bé, l'Elisabet a la presentació ha parlat d'un article del Michael Porter del 2006 que parlava de redefinir el sistema sanitari. El 2006, els que esteu al cas d'aquests temes porterians, va ser quan ell va publicar el seu llibre Redefining Healthcare, que és el llibre que va donar el tret de sortida a tot aquest assumpte del value-based healthcare, de posar l'accent en el valor, més en el valor que en l'activitat. Bé, 7 anys després, el 2013, el Michael Porter i el Thomas Lee, el seu col·laborador clínic, van sentar les bases del que havia de ser una unitat de pràctica clínica. Veieu que ells els hi diuen IPU, Integrated Practice Unit. Bé, aquesta graella que tenim en pantalla, si ara, per exemple, escoltant i veient la presentació d'en Vicenç, doncs diríem que el punt 1 és un punt que aquesta unitat d'accés vascular el compliria, perquè, diríem, tot el que ens ha presentat està organitzat al voltant d'una situació clínica concreta. El punt 2, hem vist realment que ens ha presentat un equip multidisciplinar, tot i que jo ja he dit que potser no està, diríem, tan orgànicament integrat com ens agradaria a mi i segurament en Vicenç. Per tant, el 2 aniria ben apuntat. El 3, diríem, ells mateixos, amb aquest devenir, no sé quants anys en total porteu, Vicenç, que ara no me'n recordo, 8? Sí, des del 2015, 7. 7. Són 7 anys per dir que segurament el número 3. Les hores, els temps, els dies que actuen com aquesta unitat d'accés vascular segurament han configurat alguna cosa que deu sonar a un equip, no? Per tant, el número 4 seria el punt més feble. El número 4 és el que marca molt aquest pas entre la col·laboració i la integració. El número 4 parla de que la necessitat de tenir unitats clíniques no és tant d'un procés en concret, ojo, que si el tenim, benvingut, que és el que avui veiem, una cosa no va en contra de l'altra,
sinó de veure el pacient, els pacients crònics, o sigui, aquí ara ja posem en aquest paquet del punt 4 els pacients crònics, els pacients psiquiàtrics, els pacients amb malalties neurodegeneratives, els pacients amb malalties de càncer. És a dir, tots els pacients que porten un diagnòstic que a partir de que el tenen seran uns consumidors importants del sistema sanitari, el que proposa Porter i Lee és que els equips s'estructurin al llarg de tot el procés i que actuïn a tots nivells. És a dir, quan un pacient té una esclerosi múltiple o una insuficiència renal, vol dir que tot el que li passi a aquell pacient està portat pel mateix equip, un equip multidisciplinari, no només mèdic, sinó un equip mèdic, d'infermeria, de rehabilitadors, de psicòlegs. És a dir, quan un va, per exemple, a la unitat d'esclerosi múltiple de la Vall d'Hebron, la del Xavier Montalbán, aquella unitat que físicament té una estructura diferenciada, un entra i el que allà li diuen és no és que tenim un equip que et farem una actuació tots junts i tal, no, el que li diuen és tu tens una esclerosi múltiple, però nosaltres ens ocuparem de tot el procés. Aquesta és la clau de volta. El punt 5 no ha sortit molt a la presentació del Vicenç, però jo vull creure que el Patient Education, l'Engagement, el Follow-up, jo penso que està a la seva cartera, no, Vicenç? Hi és, tot i que avui no ha sortit molt. Sí. Hi és, vull dir, segurament si ens hi poséssim la lupa hauríeu de progressar més. No ho dic per vosaltres, ho dic perquè en general sempre que posem la lupa en una unitat clínica sobre la implicació dels pacients i l'atenció centrada en el pacient i l'experiència del pacient, segur que teniu molts elements de millora, però segurament el 5 hi és. El 6, una estructura administrativa, una estructura pròpia, un lloc reconeixible. Probablement ho teniu agafat amb pinces. Deveu tenir unes hores de no sé què, segurament, no? No deveu tenir tot lo potent que voldríeu, però alguna cosa teniu, no? Sí, òbviament es podria millorar, que ho hem anat aconseguint durant el Teniu temps, coses, però no segurament amb la solidesa que voldríeu. Ho dic per intuïció, Sí? Sí. Doncs el 5 i el 6 serien punts que probablement els esteu apuntant, però com que esteu en aquest mecanisme entre col·laboració i integració, que no heu arribat ni molt menys a integració, doncs serien punts que haurien de millorar. El punt 7 no el teniu segur, és a dir, quan diu Dedicated Facilities, vol dir que aquests teòrics del tema pensen que en el futur els centres sanitaris han d'estar organitzats en llocs, diríem, que tu vegis que l'estructura és en base a grups de pacients. És a dir, tant el 6 com el 7 ho explico molt clar. Hi ha molts llocs que diuen tenim una unitat funcional de càncer de mama, no? Jo els hi pregunto, doneu-me, sisplau, el programa de quiròfans, no? I dic, perdona, en el programa de quiròfans no hi ha lloc que digui unitat funcional de càncer de mama. No, és que les dones amb càncer de mama les operen cirurgia o les opera ginecologia. Per tant, el recurs quiròfan no el teniu, aquesta facility no la teniu. Heu de confiar en un servei. Bé, en tot cas, sapigueu que això és el que vol dir el Michael Porter en el punt 7. El punt 8 jo penso que clarament el teniu i el Vicenç ens ho mostra, fa falta aquí un líder d'equip i jo penso que avui l'hem vist i per tant la gent ha de reconèixer una unitat per un líder. El punt número 9 hem vist avui outcomes, no hem vist costos. Ja entenc, Vicenç, que no els tens i que és molt difícil, però segurament el 9 esteu amb la línia, però us falta. El 9 i l'11 serien 2 punts que probablement us faltaria una miqueta diríem, de trajecte, no? I el punt 10 segurament, doncs, el fet que el punt 10 està molt lligat al punt 3 i per tant el donaríem prou bé. En tot cas, us vull dir que aquesta graella porteriana és una graella que s'ha utilitzat en el top value, en el punt 1, diu, adaptando los modelos de valor,
A proposta meva vam fer una adaptació de la graella porteriana, perquè la graella porteriana va molt bé, perquè si tu te la passes i l'avalues amb uns criteris objectius, que és el que vam fer en el Top Value, doncs tu pots avaluar si una unitat està a camí de col·laboració i integració, si està en el 3,5, en el 4,5, en el 5,5 i què li falta. És a dir, quins passos ha d'anar fent els següents períodes per anar-se acostant a la màxima nota porteriana. Per tant, la gràcia d'aquesta graella és que no tant et diu que tu has de tenir una unitat de màxims, sinó que el que et diu és que, diríem, tu valoris què tens, què et falta i com has d'anar seguint. Bé, els altres punts 2, 3 i 4 del Top Value avui no els valorarem, però el 2 és si una unitat té una estratègia pròpia de right care, és a dir, de fomentar pràctiques de valor. En el cas que ens ocupa segur que la teniu, perquè és un procés molt clar i per tots els avenços que ens has explicat, Vicenç, tant en l'ecodoppler com en totes les innovacions que aneu entrant, doncs segur que hi sou. El punt número 3 és si introduïu prems i proms. En el vostre cas, doncs, no ho hem vist. No heu aconseguit portar l'experiència del pacient a nivell d'indicador. Us he de dir que molt poca gent ho ha aconseguit. És un tema que s'està molt verd encara. I el número 4 és si es aconsegueix finançar els serveis no tant per l'activitat feta, sinó pel valor aportat. Però vaja, no hem vingut a parlar del Top Value, només dir-vos que una dels 4 pilars del Top Value està fonamentat amb la graella porteriana del que és una unitat clínica. Bé, hi ha un altre article del Michael Porter del 2013 també, va aparèixer un mes abans que el que us he comentat, i ara aniré una miqueta més enllà i ara no parlaré de la unitat d'accés vascular, sinó en general, com això que el Vicenç ha acabat amb el Future, seria la idea porteriana, que els que em seguiu sabeu que comparteixo plenament, de que el sistema fragmentat, el sistema basat en el model organitzatiu dels serveis mèdics tradicional no té futur. És a dir, que els serveis mèdics són àrees de coneixement, està bé, els metges s'han format segons aquests cànons, els MIRs estan d'acord amb això, però el que té futur és organitzar unitats clíniques. Aquest gràfic que teniu aquí doncs és un gràfic que té la línia de transformativa de tot el sistema. Fixeu-vos el titular, no? Diu, per què el sistema sanitari està enganxat, és a dir, està atenallat, té un llast, no funciona, i com es pot arreglar? Diu, primer organitzem unitats de pràctica integrada, però el que diu Michael Porter i Thomas Lee és però per tot. O sigui, per tot vol dir no pel procés d'accés vascular, sinó per tots els grups de malalts que mereixen una continuïtat de cuidadors. 2, tinguem outcomes adequats. 3, fem que els sistemes evolucionin i financin els serveis en base al valor i no en base a l'activitat. Integrem les diverses unitats a diversos nivells, expandim les excel·lents, per tant, no donem ales a les unitats que no funcionen i tinguem al CIS un sistema d'informació que sigui adequat als nous temps, sobretot basat en prems i proms. Bé, jo en base a això volia dir-vos que si nosaltres agafem grups de persones malaltes, ja he dit abans, el grup que avui és tan gran i cada dia és més gran, persones que tenen malalties cròniques, degeneratives, canceroses, psiquiàtriques, etc., són persones que normalment han de viure a la comunitat i, per tant, l'atenció primària, l'equip d'atenció primària l'1, 2, 3, N d'una comunitat és el que
diríem, ha d'atendre a totes les persones, diríem, de qualsevol patologia en el nivell que s'acordi amb la unitat de pràctica clínica integrada adequada. En aquest cas seria, per exemple, la nostra UPCI seria insuficiència renal crònica. No seria accés vascular. Accés vascular seria una part d'aquesta unitat. Bé, aquestes persones transiten entre la comunitat on tenen el seu equip de primària i l'hospital, diríem, d'acord amb un exercici que es fa entre nivells assistencials, però importantíssim. Per aquest grup de persones, l'hospital es diu Unitat de Pràctica Clínica Integrada d'Insuficiència Renal. No es diu una altra cosa. Els hi passi el que els hi passi. I si la Unitat de Pràctica Clínica Integrada d'Insuficiència Renal creu que el que li passa a aquella persona necessita un altre especialista, és la mateixa unitat que incorpora aquest especialista a la unitat. El pacient no el podem atabalar, perquè aquest pacient ja forma part d'un grup de pacients que tenen una evolució epidemiològicament, diríem, en termes estadístics, previsible i, per tant, que ha de tenir aquest model organitzatiu. Jo acabo amb aquesta graella, que és d'elaboració pròpia. Espera, que no sé si això ho puc fer petit. Sí. Jo, per acabar la meva intervenció, i ara insisteixo que no estic parlant de la unitat d'accés vascular, sinó com a model de futur, us he fet una graella que he comparat el servei actual, vigent, serveis mèdics que avui coneixem, i al costat he posat les unitats funcionals transversals. Si pensem en l'assignació de professionals, als serveis mèdics hi van tots els professionals assignats de la mateixa especialitat. És a dir, si tu vas a una reunió, una sessió clínica de reumatologia, allà hi ha tots els reumatòlegs, des de l'R1 fins al sènior. Però allà no hi ha, en aquesta sessió de reumatologia, no hi ha infermeres, psicòlegs, rehabilitadors, hi ha el reumatologia. Bé, la unitat funcional diu l'equip es constitueix a partir dels professionals necessaris per atendre tot el cicle de la malaltia. Això ho expliquen molt bé diversos autors que diuen, imaginem un endocrinòleg que es dedica a la diabetis. Avui el veiem com un diabetòleg vinculat al servei d'endocrí. Imaginem un endocrinòleg en el cantó dret d'aquesta graella. Un diabetòleg. Un diabetòleg en el cantó dret d'aquesta graella és una persona que es dedica a tot el cicle d'atendre de les persones amb diabetis que tracten, en el nostre cas, perquè tenim la sort de tenir primària, cosa que els americans no la tenen, d'acord amb la primària, però com a especialista de suport. Ara bé, la idea és ens ocuparem de tot, els diabetòlegs. No som endocrins, som experts en diabetis i, per tant, si aquesta persona té un problema vascular, té un problema oftalmològic, té un problema nefrològic, nosaltres ens n'encarregarem. Si necessitem un nefròleg o un oftalmòleg, ja ens ocuparem que ens ajudin. Però nosaltres ens ocuparem de tot. Bé, lideratge. El cap de serveis és el professional que ha acreditat ser més competent en l'especialitat. En el cas de la unitat, el cap de la unitat és el professional que ha acreditat ser més competent en el procés clínic específic de la unitat. Cartera de serveis. Tots els serveis que abasta l'exercici de l'especialitat. En el cas de la unitat, tots els serveis que requereix el pacient, siguin de l'especialitat o siguin d'una altra. Tots. I si no hi arribem, ja demanarem ajuda. Atenció primària. La intensitat de coordinació entre els serveis mèdics i la primària va a criteri de cada servei. En termes generals, estareu d'acord amb mi que és incipient. En algun lloc pot ser molt bo, però la norma general és que cadascú va a lo seu. En el cas de les unitats de pràctica integrada, la vertebració és imprescindible mitjançant trajectòries clíniques transversals i cadenes de valor, que avui no tocarem. Metodologia de treball. En els serveis mèdics, el treball clínic específic va d'acord amb les guies recomanades per l'especialitat. En el cas de les unitats, les guies es transformen en trajectòries. Les trajectòries adopten guies, però intervenen elements multidisciplinars
en el sentit de preguntar-se qui fa què. Les trajectòries venen de la cultura de les infermeres i incorporen tots els detalls del procés, a part de basar-se en la millor guia disponible. Bé, aquesta seria la diferència. Les competències infermeres, les infermeres en el cas dels serveis no formen part de l'equip. En el cas de les unitats clíniques, les infermeres són membres de l'equip i estan en posició d'elevar les seves competències. No entraré, cada cas és diferent, però estan en posició de fer-ho. Les decisions clíniques compartides, en el cas dels serveis mèdics, són a criteri de cada especialista. En el cas de les unitats funcionals són imprescindibles, com hem vist en la unitat d'accés vascular. La implicació dels pacients en el disseny de circuits i criteris és impensable en el cas dels serveis mèdics. Aquí les coses es fan així. En el cas de les unitats funcionals, perquè evolucionin i millorin els outcomes, és imprescindible que l'experiència del pacient s'incorpori en els criteris de gestió. L'avaluació d'outcomes, en el cas dels serveis mèdics, està centrada en els actes assistencials i els indicadors de qualitat tradicionals. En el cas de les unitats funcionals, l'accent es posa en els prems i els proms. L'anàlisi de costos és impensable en un servei mèdic, però, com heu vist en els criteris porterians, en les unitats clíniques és imprescindible. Bé, aquesta era la meva presentació. He volgut fer una part, diríem, dedicada a situar el que he sentit. Torno a dir la meva felicitació perquè tots els grups clínics que, diríem, aixequen el dit i volen anar més enllà i volen millorar el servei, el sistema fragmentat vigent, són dignes de la meva admiració. Analíticament, situar-lo en un punt entre la col·laboració i la integració, més a prop de la col·laboració i molt lluny de la integració encara, perquè, sobretot perquè li falta aquesta visió integral de tot el procés de la insuficiència renal, i aprofitar per explicar una miqueta quin és el marc teòric per avançar en un món en el qual en el futur els sistemes sanitaris es basin en unitats clíniques i no en els serveis mèdics, i els serveis mèdics siguin un referent de coneixement, un referent de formació, etc., però no tinguin la clau de la gestió. Molt bé. Moltes gràcies, Jordi. Doncs ara aprofitem per obrir preguntes o qüestions de debat que vulgueu fer. Al xat no tenim ninguna, però no sé si teniu alguna que vulgueu comentar, voleu aixecar la mà i parlar. Si no, començaré jo amb alguna pregunta que tinc. Mira, aquí tenim una. Hola Eli, ¿qué tal? ¿Em sentiu? Hola, Yoli. Sí, perfectament. Moltes gràcies, Eli, Vicenç i Jordi per tota la presentació. Crec que ha sigut molt interessant i bueno, és complicat fer tota aquesta reforma perquè és una reforma de recursos, de jerarquies que tenim molt imbrincades en el sistema, i a mi m'agradaria fer dues preguntes per al Jordi principalment. La primera és com es diferencia tota la teoria ara de les Integrated Practice Units les ACO, amb les Accountable Care Organization, i també en els models d'instituts que també tenim aquí dins del sistema català, i quin d'aquests ha demostrat que té millors resultats de totes aquestes tres formes d'organització, de coordinació. I la segona pregunta està relacionada... Perdona, Yolima, m'has dit les ACO, els instituts? I el sistema d'instituts, i les IPU. Si tenim les IPU d'on? No, de la teoria porteriana. O sigui, en què se diferencien i si tenim resultats diferents d'aquestes tres que diguin és millor organitzar-nos així o així. I l'altra pregunta està relacionada amb l'eficiència. Jo crec que pels que treballem en hospital, una de les barreres que trobem per organitzar-nos per IPU és el tema de que acabem fent especialització i subespecialització de les persones que treballen dins d'aquestes Integrated Practice Units
però a la mateixa vegada no tenim la flexibilitat per moure recursos per exemple, d'infermeria d'un lloc a un o l'altre, perquè si és positiu que s'especialitzen molt en una branca específica, també és veritat que després no les podem moure d'un lloc a l'altre. I això és el que fa molta por, que jo crec que no està comptabilitzat si és eficient o no és eficient. Doncs si tu saps, si tens alguna bibliografia de que sigui millor treballar en termes d'eficiència i també la teva visió. Y tengo más preguntas, pero por ahora aquestes dues. Gràcies, Yoli. No, la primera, dir-te que tots els sistemes públics i privats estan preocupats perquè realment el sistema que jo li dic fragmentat, és a dir, el sistema vigent, és un sistema que va ser desenvolupat a la segona part del segle passat, que ha tingut molts grans èxits. És a dir, això que aquí diem la jerarquització, clar, si els hospitals i les clíniques no s'haguessin jerarquitzat, no haurien pogut treballar d'una manera eficient, com ara deies, doncs, per, diríem, tenir bons resultats, jo què sé, amb el codi infart, amb el codi ictus, amb moltes operacions, és a dir, el model fragmentat, el model basat en especialitats és molt bo quan el procés és molt clar, quan està molt clar el que ha de fer cadascú, encara que siguin serveis diferents, i el resultat a obtenir està molt clar. En el codi infart, per posar un extrem, doncs se sap que estar ben coordinats des del moment zero, això salva vides, no? I això s'ha demostrat i bla, bla, bla. Per tant, això funciona. I el model jerarquitzat ho ha fet molt bé, això. Vale? El problema quin és? En el segle XXI hi ha com una onada basada en la demografia i l'epidemiologia, fruit també dels èxits de la medicina fragmentada del segle passat, que és que ara hi ha moltíssima més gent que arribem a grans, i m'incloc. Per tant, apareix aquesta epidemiologia actual que, per posar xifres grosses, de tota l'activitat que fem als sistemes, probablement un terç sigui aquesta part en la qual el model jeràrquic és bo, funciona bé, és molt adequat, i 2/3 creixent, que és tot aquest pack, que ara no el tornaré a repetir. Per tant, aquí és quan tot cruixeix, no? Tots sabem que quan nosaltres hem d'atendre una persona, jo què sé, que ve a urgències, que té una hemorràgia digestiva i té 45 anys, probablement tot anirà molt bé. Però quan ve una persona amb una hemorràgia digestiva i té 88 anys i viu sola i se li va una mica al cap, probablement tot anirà bastant malament. I no parlo del resultat clínic, sinó de com treballem nosaltres, no? Per tant, tot això està tensionant molt els sistemes. Resumint, tots els sistemes estan intentant fer coses amb l'Integrated Care. Tots. L'ACO, la Accountable Care Organizations, això és una deriva de l'Obamacare, que com que l'Obamacare no va acabar de sortir, el que va fer Medicare va ser posar incentius en els proveïdors perquè, incentius econòmics, perquè es parlessin entre ells. És a dir, l'ACO és un sistema molt basat en la desgràcia de sistema americà, que està molt més fragmentat que qualsevol altre, per intentar, diríem, posar prioritat a la integració de serveis. Bueno, sabeu que els que ho seguim, que alguns pocs han tingut resultats, i això s'ha anat bé perquè els gestors d'aquestes clíniques, etc., han vist que si feien unitats integrades doncs tenien incentius econòmics, i això, diríem, ha anat bé, però això no ha canviat el sistema ni ha tingut un resultat generalitzat. Per tant, els instituts que em parles d'aquí, suposo que vols dir els del clínic i el d'algun altre lloc, però són instituts que van néixer al segle passat per intentar ser eficients. Tot aquest model d'instituts que potser segurament, Yolim, el model que tots tenim al cap és el del Karolinska, que van reordenar tot l'hospital com el clínic de Barcelona, en forma d'instituts. Al final això ha acabat sent una càrrega
burocràtico-administrativa molt grossa. El que diuen els teòrics, i dic teòrics de l'IPU, és que si el canvi no es fa total en base a les unitats basades en condicions de pacients i et quedes a mig camí, això és més ineficient que l'anterior. No m'estendré perquè em sembla que no tenim molt de temps. I la segona pregunta, no me'n recordo, quina era? Amb l'eficiència, Jordi, de classe. L'eficiència, bueno, que ara l'estava apuntant, sí. Bé, el problema és el concepte d'eficiència, no? Les IPU estan basades en el concepte d'efectivitat. Per tant, diríem, tenen el seu horitzó, com d'alguna manera presentava en Vicenç, diríem, en el resultat clínic, no? Pot ocórrer que tu, amb un sistema jeràrquic, siguis molt eficient, però el que està clar, i hi ha poca avaluació aquí, Yolima, els que ara esteu actius, m'agradaria que us hi dediquéssiu més, en totes les ineficiències que està generant els sistemes, aquests hospitals tan jerarquitzats que teniu, amb tots els pacients crònics que naveguen per dintre l'hospital de mala manera. No hi ha molta... Jo no he detectat, saps que vam fer amb l'equip de la Societat Catalana de Gestió Sanitària, ara fa un any i mig vam fer una valoració del sistema d'aquests estudis d'eficiència i no en vam trobar de molt potents. Moltes gràcies, Jordi. Seguim, que veig que la Glòria també hi és, doncs... Veig aquí que hi ha una altra mà. Glòria Torres? Sí, hola, soc la Glòria, sí. Glòria Torres, hola Jordi, Vicenç i Eli. Jo treballo ara mateix, estic a la Direcció d'Innovació a la Gerència Territorial de la Metropolitana Sud de l'ICS. I justament m'ha semblat molt interessant tota l'exposició, l'experiència que ha explicat el Vicenç i sobretot et volia preguntar també a tu, Jordi, què penses? Nosaltres a la gerència, nosaltres som una gerència que inclou un hospital Bellvitge, l'Hospital de Viladecans i la primària. Llavors, hem fet una aposta per la transformació digital del model d'atenció que sobretot identifica aquestes transicions com un element clau a cuidar amb els pacients, amb diferents casuístiques, com el pacient amb ictus. Ara potser és un dels exemples que tenim més avançat. És un projecte que hem pogut tirar endavant amb compra pública innovadora i és un projecte que realment estem obrint camí amb tots aquests elements porterians, sobretot centrat en avaluar aquest projecte i amb resultats que tinguin a veure també finalment amb experiència del pacient, amb experiència dels professionals, amb qualitat de vida i arribar a mesurar costos. I la nostra experiència, realment, com deia la Yolima, és molt difícil. A vegades et trobes moltes dificultats perquè, primer, fer aquest canvi de model per resoldre tots aquests reptes de les transicions fa sobretot que apareixin nous perfils professionals, figures de gestor de cas, pràctica avançada per acompanyar el pacient al llarg de tot el procés, des de la unitat d'ictus, per exemple, fins al retorn a la primària i durant un any de seguiment, que és on, diguem, la intervenció està molt més focalitzada per, d'alguna manera, influir o cuidar aquest pacient per prevenir un nou ictus. Jo et volia preguntar, Jordi, tu creus que nosaltres som una gerència territorial i, per tant, en aquest sentit, tenim aquest concepte d'oci, no? És una gerència que té, diguem, per al 90% de la casuística, la primària i l'hospital sota el mateix paraigües. Creus que aquest model organitzatiu afavoreix aquesta atenció integrada, aquest continuum assistencial pels pacients? I l'altra pregunta que et podria fer és
com podria influir el CatSalut? És a dir, nosaltres sempre diem, bueno, ens paguen per lo que, o sigui, fem per lo que ens paguen, no? Si ens paguen activitat, doncs fem activitat. Bueno, ja sabem que això, més enllà d'això, com creus que podríem trobar ajuda des del CatSalut que incentivés molt millor aquesta orientació a una atenció basada en valor pel pacient, realment? Aquesta seria una pregunta també per tu, Jordi. I en el Vicenç una cosa que també m'ha semblat molt interessant de saber, si la teniu recollida, és amb els professionals, pels professionals, si teniu avaluat o mesurat la satisfacció, quina experiència han fet els professionals sobre aquesta nova manera d'atendre amb aquest treball multidisciplinar. Aquesta de primer, Vicenç, tu. Un de darrere de l'altre. Sí. Com vulgueu. Moltes gràcies, Glòria, per els comentaris aquests. A veure, la satisfacció del personal d'una manera reglada, diguem-ne, que no la tenim mesurada. De fet, és un dels punts febles que havia comentat en la meva presentació. Jo crec que hem de valorar l'experiència del pacient, sobretot, però també l'experiència dels nostres professionals, no? Que al fi i al cap som els que estem allà. No l'hem mesurat bueno, em podria excusar aquí amb el tamany mostral. No? El tamany mostral som la cirurgiana, una altra nefròloga, jo i en aquest cas el personal d'infermeria, que és una infermera referent, i la nostra administrativa. Jo crec que entre els 5 la veritat és que en el dia a dia, veient el que fèiem abans al que fem ara, jo crec que la satisfacció és important. De fet, ha entrat també dintre de lo que és aquest grup o volem introduir una altra cirurgia vascular perquè la gent realment està contenta a nivell personal sanitari, perquè tenim participació, a part de tot això probablement s'heu pogut veure amb alguna comunicació, ens han donat algun premi, ens han donat tot això, quan les coses van rodades, la veritat és que la gent està contenta. Si les coses van una mica més dolentes, com en algun cas que hem tingut, doncs, bueno, et queda una percepció una mica més d'esto. Però contestant a la teva pregunta, realment una forma amb algun prom de mesurar la nostra satisfacció no l'hem mesurat i probablement ho tinguem que fer. O almenys també com ens veuen la resta de companys, que igual pensen, no, aquesta gent són uns especialistes, uns listillos de mucho cuidado. Jo crec que això també ho tindrien que tenir en compte. Glòria, et contesto jo al tema. Aviam, aquesta pregunta que has fet de com des de la Metro Sud podeu seduir el CatSalut, em considero incompetent. Amb el tema que has introduït de l'ictus, a mi em sembla que hi ha 3 patologies, l'ictus, l'infart de miocardi i la fractura de fèmur, que són 3 patologies que tenen una característica molt interessant, i és que donen, és a dir, el sistema que tenim muntat, tal com el tenim muntat d'aguts avui, tots els elements de coordinació que hi pugui haver donen molt bons resultats, i això està demostrat així, i són processos molt clars perquè comencen en un moment concret. Ara bé, tots 3 es donen al substracte de persones que subjauen amb una malaltia crònica de base. Per tant, si poseu l'accent en aquests processos i agafeu, per exemple, recorda que l'Aquas, quan feia la central de resultats, que després es va borrar, havia arribat a fer de posar el consum de recursos, en aquest cas l'estada mitjana, de la part aguda amb la part de subaguts i convalescència, tot junt considerant un procés. Si amb això vosaltres fóssiu capaços a la Metro Sud de posar la visió dels prems i els proms, per exemple, a 6 mesos vista del procés i avaluar en funció d'això, no? Clar, perquè ara els hospitals diu, nosaltres, ha vingut una persona gran, molt cascada i tal, amb una fractura de fèmur, hem fet una artroplàstia, l'hem fet tot bé, l'hem passada a convalescència, però algú avalua aquesta persona si al cap de 6 mesos té dolor o no té dolor, la incapacitat funcional, les activitats de la vida diària. És a dir, posar aquesta visió de resultats, diríem, a mig termini, de tot això que hem fet, per què ha servit,
això tindria un cert sentit de procés. Exacte. Tot i que, no m'allargo, però vull recordar que des del 2003, i fa 20 anys, que Kaiser Permanente va demostrar que agafant, ara no recordo si eren 7 o 8 processos, 7 o 8, 7 o 8, suficiència renal crònica, diabetis, coronariopatia, MPOC, 7 o 8. I fent trajectòries clíniques entre primària i hospital. Sí, ara no parlo de les 3 que he parlat abans, sinó tot el gruix, tot això, si tu agafes aquestes 7 o 8, és una gran quantitat de població que, a més, és molt consumidora i, a més, diríem, circula molt entre l'hospital i la primària i moltes vegades d'una manera desproporcionada, no? Aquests 7 o 8 poses ordre, d'acord? Empoderes a la primària, a més del que està, amb aquests 7 o 8 processos. Bé, el que va demostrar el 2003 en aquella publicació, diríem, seminal que va signar Chris Ham, és que els pacients que estaven a Kaiser Permanente i que s'havia fet aquest procés, que Kaiser Permanente va fer aquestes trajectòries, van consumir un 30% d'hospital en relació als pacients del National Health Service britànic que no havien fet això. És a dir, que actuar d'una manera estratègica sobre processos que afecten a molta gent gran, que són molt repetitius, que hi ha molta disintonia entre primària i hospital, etc. Posar ordre aquí dona molt bons resultats. Molt bé, si us sembla tenim una altra pregunta més. Hortènsia, no sé si la fas tu o que estaves Sí. acompanyant. Sí, hola. La fas tu? Bueno, jo una mica al fil del que s'estava dient, no? Aviam, creieu que el pacient és conscient o pot ser conscient, pot valorar aquesta nova organització que estem plantejant com més eficient, no? I que seria molt millor, perquè jo, per la meva experiència, quan amb les persones li preguntàvem quina era la percepció que tenia de servei, hi havia vegades que les preguntes que els hi fèiem no entenien el que els hi estaven preguntant perquè era part del servei que no eren capaços de valorar. Llavors, en aquest cas, creieu que quan tinguem que preguntar-li, estem parlant dels prems, no? Però creieu que ells són prou, seran prou sensibles, tindran prou elements com per adonar-se de que realment ens estem organitzant d'una altra manera? Perquè si no, serà difícilment que puguem recollir la informació. Ho dic per el que deia Vicent, que encara no s'ha fet, però que hi ha la previsió de fer prems i tal. Clar, no sé si els pacients seran prou conscients d'aquest tema. Vols dir alguna cosa, Vicenç? Sí, mira, Hortènsia, sincerament, crec que no s'enteraran tant com nosaltres pretenem. Almenys amb la meva població. T'ho dic sincerament, és una gent amb una patologia o amb una edat bastant avançada, amb molta patologia, que igual té diabetis, que té insuficiència cardíaca, que té problemes de vasculopatia, i és una gent que realment està cansada de tot això i moltes vegades pensa que, clar, no només treballem amb aquests prems. Nosaltres, entre els nefròlegs, som bastant pesats amb això. Ho mirem tot, que si el calç, que si el fòsfor, que si esto, que si lo otro. Jo crec que ells, més que mesurar-los, tampoc veuen la implicació o que estem treballant per ells, perquè moltes vegades aquests resultats d'aquestes enquestes no es tradueixen amb un benefici o amb una cosa que ells puguin veure. Val? És a dir, si nosaltres li preguntem, clar, òbviament depèn de l'experiència o el que li preguntem, però moltes vegades ells estan més, en aquest cas, d'un bon servei, per exemple, amb el transport sanitari, cosa dificultosa i una del talón d'Aquil·les del malalt en hemodiàlisis, que si tu li preguntes això, la resposta ja la sabrem. O sigui, el transport sanitari va mal i això som conscients, però molt que li preguntem no ho millorarem. Jo crec que el que vol el pacient és que li ho solucionis. Però no obstant, clar, reconec que si no preguntem quina és l'experiència no sabrem mai què és el que desitgen en aquest tema.
Jo, si em permets, Hortència, jo et faré la pregunta al revés. Tu saps que els principis de Picker, que són del 88, diuen que els pacients que tenen una malaltia important tenen una idea naïf, no tenen una idea estructurada, però una idea naïf de que tots els amb els quals han de contactar, dirien degut a la seva malaltia, que són d'aquí, d'allà, del transport, un dia urgències, un dia l'especialista de Vall d'Hebron, l'altre dia l'especialista de Sant Pau, l'altre dia, jo què sé, vull dir, que més pobres els hi toca, no? El metge de capçalera i tal, tenen la idea naïf de que tots som del mateix equip. Tenen aquesta idea. Quan tu vas a un restaurant tens la idea naïf de que des del cambrer fins al xef de cuina tots són del mateix equip. El que hem de fer és no decebre'ls. O sigui, no hi ha res pitjor per a una persona molt malejada i que ho està passant malament, que arriba a la treballadora social i li pregunta i vostè qui és i què li passa? Bueno, tu llavors penses que sí. Tu creus que sí que són capaços. Llavors... Aviam, t'ho dic al revés, jo. Tu tens una idea naïf, no tu, vull dir, un pacient que té una malaltia greu, una malaltia important, té una idea naïf de que quan va pels llocs tothom ha vist la història clínica i s'han parlat entre ells. Potser hi ha petites coses, però que ho arreglen, no es preocupi, que això ho arreglarem demà, no? Bé, quan això no passa, el pacient se sent molt malament. És a dir, el que hem de procurar, t'ho dic al revés, tu dius si el pacient és conscient o no, el que hem de procurar és al revés, és a dir, no decebre'l. És a dir, si per algun moment, per alguna circumstància, perquè passa del Consorci Sanitari de Terrassa a la Mútua de Terrassa i les històries, jo què sé, que ha passat, jo què sé, tenir l'habilitat de dir no es preocupi, que miri, jo ara això no ho estic veient, però jo parlaré amb la seva doctora demà i ho arreglarem tot. És a dir, aquesta sensació de que algú està tenint cura de tu, no? Si tu arribes a un restaurant i demanes i al cap de mitja hora ningú ha passat per allà i aixeques i tu no tens la seguretat que l'ordre ha arribat a la cuina, potser ha arribat, però ningú t'ho ha explicat, no? És a dir, que això del pacient no és que sigui un nen que no s'entera de res. El pacient té una idea de que tots som d'un mateix equip o que el nostre és una orquestra. Ja entenc que a vegades alguna cosa pot desafinar, però home, que siguem músics de carrer, que cadascú toqui pel seu cantó, tampoc, i això és la imatge que moltes vegades donem. I això el pacient sí que això ho entén, Per això preguntava, si creieu que aquesta millora organitzativa, que des del punt de vista professional estem convençuts, no?, de que farà que hi hagi millor servei, si el pacient creiem, ja dic, jo per l'experiència que he tingut, no?, en l'època que mesuràvem, jo recordo, per exemple, que els professionals els tenien molt interès en quina era la valoració que es feia del consentiment informat, i quan li preguntaves al pacient ell deia que sí que li havien donat, el que no sabíem era que havia entès ell per consentiment informat, no? Però la veritat és que deia que sí que li havien demanat permís. I una altra cosa és que després tu veies que només hi havia això a la història... Digues. Saps com li havien demanat permís, no? Exacte, per això ho dic, després miraves, no solament no li havien demanat, sinó que li havien fet a la porta del quiròfan i a més no havien guardat la còpia a la història i per tant ni sabíem que li havien demanat a la porta. Bé, simplement era un enfoc des del pacient, volia fer una reflexió d'aquest tipus. Estem una mica fora de temps, ja no vull... Sí, y si me permitís, Yoli, si quieres hacer una pregunta que sea muy rápida porque ya estamos fuera. Vale, perdó, molt ràpida. És relacionada amb molts detractors d'aquestes IPU, que l'argument moltes vegades és que el pacient, el malalt, no és un òrgan, sinó que té moltes patologies i doncs que aquest enfocament ha de ser molt integral i que quan dividim perquè el té un ictus o el que té una esclerosi múltiple no estem mirant malalts que tenen pluripatologia. Doncs entenc que els pathways dels malalts que tenen una pluripatologia han de ser comuns, però en tot cas, quina hauria de ser la patologia que prima? Si, per exemple, en el que tu has parlat, té una esclerosi múltiple, però és un malalt que també té una diabetis i una insuficiència renal, potser no té el mateix clúster del típic que té la cronicitat. Doncs, què s'hauria de fer en aquest cas? S'hauria de posar un hospitalista, com ho fem ara a trauma, per exemple, i de la mateixa manera, aquesta disgregació de la persona per patologies
moltes vegades la primària tampoc no està d'acord i si hi ha algú de la primària, doncs m'agradaria que digués alguna cosa, però la visió que tens és també que és una visió molt organicista i que el malalt s'ha de veure d'una forma integral. A la primària se haurien d'organitzar també les IPU, tener primaristes o metges GPs que siguin especialistes en una malaltia concreta i equips de malaltia concreta, o quina és la teva visió, Jordi? Gràcies. Aquesta finestra de la primària l'hem de deixar per un altre dia. És massa... No s'han La d'organitzar pregunta era IPUs curta, a la però amb primària, és trampa. evident. És evident. El que vull dir-te és una cosa. Quan una persona té una malaltia crònica, i vaig en el paquet totes, no les torno a repetir, el que necessita és aquest equip, que és un equip dedicat, un equip, i parlo, insisteixo, no de metges només, o sigui, tot aquest equip multidisciplinar, i que treballen en condicions, que tenen aquestes circumstàncies administratives, que tenen unes facilities adequades, tot això que hem dit. Bé, ara aquesta persona, imaginem que aquesta diabetis va evolucionant, no? I que bé sigui quan apareix la complexitat, que la complexitat saps que pot aparèixer per 3 elements diferents, no? Pot aparèixer per la complexitat clínica, perquè la malaltia té una història natural, pot aparèixer per la complexitat social, aquella persona que anava justeta i que se li mor la seva parella i de sota passa a viure sola i la filla no sé què, i pot aparèixer la complexitat pel el sobretractament induït per la fragmentació. Els 3 elements poden participar. Bé, quan apareix la complexitat, aleshores jo el que recomano és anar al model d'Edward Wagner, el Chronic Care Model. Aleshores, ja no és la patologia quina tira, sinó, com diu el doctor Wagner, el que s'ha de fer quan apareix la complexitat és agafar la clínica i posar-la en el conjunt de l'avaluació integral. Això que els geriatres diuen avaluació geriàtrica integral, però que és bona per tota la complexitat. I, per tant, l'esfera clínica té un sentit al costat de l'esfera funcional, de l'esfera social i de l'esfera psicològica. I, per tant, s'ha de fer l'avaluació integral. I a partir d'aquí, l'IPU és de Chronic Care Model. No, és igual que sigui de la patologia que tiri. Com diu el Wagner, el que ha de fer el clínic és fer el pas endarrere i deixar que el que tiri sigui el conjunt de l'avaluació. Per tant, el model és un model que funciona molt bé, el model d'IPU, diríem en els estadiatges 1 i 2 de les malalties cròniques. Es poden equiparar perquè la insuficiència cardíaca s'equipara a aquests estadiatges a l'oncologia, 1 i 2, en el qual tenir un equip que té criteris de qualitat homogenis, això porta molt de valor. I quan en l'estadiatge 3 apareix la complexitat, aleshores és l'avaluació integral, el pla individualitzat i no barallar-se quina patologia tira del carro. Quan un insuficiència cardíaca arriba en estadiatge 3 o 4, pobre, que s'ofega, diríem, estant en repòs, ja li falla tot. I, per tant, ja no és un tema d'especialistes, és un tema de, com tu deies, no? D'hospitalista, d'internista, de visió global, de geriatra i, sobretot, d'infermera. No? El que diu el Wagner és, sobretot, d'infermera. Moltes gràcies, Jordi. Doncs tanquem aquí. Jo us agraeixo als 2 ponents la vostra col·laboració, les vostres reflexions, les vostres aportacions. Jo vull acabar dient que aquest tema jo crec que és una gran reflexió, una forma per donar pas a treballar d'aquesta manera als centres sanitaris, no? I que també un punt de debat o que us deixo per reflexionar de si arribarem a disposar d'aquest model implantats als centres sanitaris, si ens alinearem amb les institucions per gestionar temes com els pressupostaris o els objectius derivats d'aquestes unitats. Moltes gràcies a tots i ens veiem al pròxim webinar. Molt bé, a reveure. Moltes gràcies. Adéu, adéu.
Bueno, ja està això, no? Bueno, bona tarda i moltíssimes gràcies, Molt bé. Ha Ja s'ha estat acabat, fantàstic, Quanta gent era? 20 i Mira, pico? ens han estat seguint sense moure's ni un 28 persones. Per nosaltres això, que hagin estat des del principi fins al final, li estava dient a la Eli i jo per WhatsApp, li he comentat que realment era un tema que el tenim que potenciar més. Jo crec que aquí tenim una línia que sabem que és de molt interès i que jo crec que per aquí al nostre àmbit, jo sé que Jordi, tu ja estàs d'acord també, que els de qualitat hem de dir moltes coses aquí i que jo crec que tenim que seguir endavant. Així que jo, com a president, us dono moltes gràcies a tots, Eli, per l'esforç avui, que ha estat dur, que jo ho sé, i els ponents, i els que encara m'esteu sentint, que encara no han marxat, doncs moltes gràcies per l'assistència. Fins a la propera. Vinga, bona tarda. Adéu. Adéu. Gràcies.